ens posàvem a parlar d'un tema que ja ens veiem a venir, que ens en faríem un fart en campanya, que és a mirar de separar el gra de la palla, les notícies falses o les falses notícies del que no ho són. Gairebé tots els mitjans de comunicació tenen iniciativa. Mama, saps què? N'estan fent els matins, sisplau. Mama, sempre dius que vinc poc a veure't i quan vinc no em fas ni cas. És que sempre vens quan fan els matins, jo tinc 10 minuts només per arribar a la feina. Una fase una mica més sofisticada encara, no? Perquè Tinc nòvio. qui controla el controlador, una miqueta. Nòvio? Sí, mama, tinc nòvio. M'he enamorat d'un noi i estem sortint junts. Però què passa? Que què et passa? O sigui, et presentes a casa meva, ara te'n plantes davant meu i així com si res em deixes anar que tens nòvio? Tu no eres lesbiana? A mi em faràs parar boja, Ai, a veure, mama, a veure... No, nena, no. La vida no funciona així. Tu no pots fer que jo hagi d'assumir que tu ets lesbiana i després d'anys de patiment em deixis anar que era una broma. Però, mama, què estàs dient? Tu saps el que a mi m'ha costat? Ara, precisament, que acabava d'atrevir-me a dir-li a les meves amigues. Ui, menys mal que no els hi hem dit als avis. Mama, estàs parlant com si fos drogadicta. Ara resulta que se li ha passat, tu. Ara resulta que ets normal. Que sóc què? Au, va, torna dins a l'armari, no es diu així? Quina gràcia, quina punyetera gràcia. D'acord. Tens nòvio. Podem saber qui és? El coneixem? Sabem qui és aquest nòvio? És el Mario. El Mario? Ai, sí, mama, el Mario, què passa? Pensa que podria ser ton pare! Ai, ja, mama, però no ho és. Però per què no pots tenir un nòvio de la teva edat? Perquè podria ser el meu germà. Em batràs a disgustos. Per estar amb el Mario ja et podies haver quedat amb la Sílvia. Però si vas trigar 4 anys a tolerar-la. Però ara ja m'hi havia acostumat. Oi, com t'agrada fer-nos ballar el cap? Doncs mira, potser que t'hi acostumis també. Perquè ser bisexual té aquestes coses. Bisexual? Sí, mama, bisexual. M'agraden els tios i m'agraden les ties. Però això des de sempre, I que jo si he estat 4 anys amb una noia no m'ha fet lesbiana. I perdona, però que ara estic amb el Mario tampoc em fa heterosexual. Però em segueixen agradant les ties, també. I els tios. Bueno, com sempre, mama. Mariona, no ens facis això, sisplau. O una cosa o l'altra. Nina, estàs confosa? Ho confons tot. Bisexual no existeix. Bisexual és un eufemisme. La gent bisexual en realitat és gent viciosa. La gent que es fa dir bisexual en realitat és gent viciosa. És gent que no sap dir que no és res. Gent que li va tot. Ho entens? Mariona.